Gràcies, Viviana Segura i Rosa Torrà. Tot seguit veurem un vídeo de 9 minuts. Com us hem dit, l'objectiu és divulgar al màxim la mediació, també al públic en general. Aleshores, des del departament s'ha fet un vídeo que aquí s'ha escurçat, veurem una versió reduïda del vídeo, per explicar de manera pedagògica què és la mediació al gran públic. En aquest vídeo hi ha un exemple pràctic, que us semblarà un exemple senzill, però que és un exemple molt entenedor, que està fet no per actors professionals, sinó per gent d'aquí, d'aquesta casa, i que, diguem-ne, que per motius de temps s'ha escurçat, diguem-ne, falta la part del mig de tot el procés de mediació, hi ha una gran elipsi, eh? Però bé, així ens farem una idea de per on van els trets a l'hora de divulgar la mediació al gran públic. Doncs quan vulgueu podem veure el vídeo. La mediació és un altre mètode de resoldre els conflictes entre les persones, on, a diferència de davant dels tribunals, és un mediador o una mediadora qui acompanya a les persones implicades en un conflicte a descobrir quins són els veritables interessos i que els ajuda a trobar junts una solució al seu problema que els ajudi, a més, a mantenir la seva relació en un futur. Catalunya ha apostat de manera decidida per la mediació des de fa més de 20 anys. El Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, que depèn de la Generalitat de Catalunya, és la institució de referència que facilita l'accés de tots els ciutadans a la mediació. En el dia a dia, són molts els conflictes que les persones, famílies, comunitats, empreses o organitzacions han de resoldre, ja siguin fruit de la convivència ciutadana o en l'àmbit privat. La via judicial no sempre és la via més ràpida, ni tampoc la més convenient per gestionar conflictes. La mediació el que permet és que les persones es reconeguin, que puguin escoltar-se, però no només escoltar-se, sinó que es puguin entendre i a partir d'aquí ser capaces de construir una solució que, com l'han fet elles, serà una solució molt més sòlida i molt més duradera. El mediador el que fa és intentar dirigir, deixar aquest espai perquè elles siguin les que vagin parlant, no tant intervenir ell en tot moment ni directament. És una alternativa més humana, més personal, més satisfactòria que anar al jutjat, anar al litigi, una tercera persona que no et coneix de res, digui com han d'anar les coses. La mediació satisfà la necessitat d'expressar la pròpia vivència del conflicte i la causa del malestar. Alhora, evita l'etiqueta de perdedor o vencedor i ajuda a preservar la relació entre les persones per salvar els seus interessos comuns. Jo li vaig comentar a la meva parella, li vaig dir què et sembla llavors anar aquí i veure què passa, perquè potser anar per advocats era com més agressiu, no? El que hem aconseguit és que potser estàvem una mica mirant, bueno, com dos rivals, i hem aconseguit mirar cap a la mateixa part, que és sobretot les nenes. En plazo de que nos fuimos convocados hasta que se llegamos a un acuerdo, pues prácticamente dos meses. Donada una situació de conflicte, els usuaris de la mediació passaran per diverses trobades fins a arribar a una resolució consensuada. En el cas que mostrarem a continuació, tres germans hereten un negoci familiar a l'Eixample i des de les seves posicions es veuen enfrontats pel futur del forn fins al punt de plantejar-se en la venda. Primera trobada. Reunió amb l'advocat. Bé, venim perquè ens assessoris de com ampliar el negoci o quines inversions, com podem fer les inversions... Espera un moment. Tu vols canviar el negoci, no cal fer cap inversió, el negoci ja està bé com està ara. Jo no vull tocar res. Dolors, tu què vols? A mi m'és igual. El que vull és que deixin de discutir. Per al moment en el que esteu, jo crec que el millor és que feu una mediació. Aleshores, el que heu de fer és contactar amb el Centre de Mediació de Dret Privat i allà us informaran. Crec que és el millor perquè el més important és que us entengueu tant com a germans com pel propi negoci. L'àmbit de l'empresa familiar és un àmbit ideal per la mediació, perquè amb ell s'uneixen dos punts, no? Que és la relació empresarial amb la relació familiar. La mediació millor funciona és en aquells àmbits on hi ha vincle, on es necessiten una part a l'altra, no? Segona trobada. Sessió informativa. Hola, sóc l'Àncel, del Centre de Mediació del Departament de Justícia.
Avui farem la sessió informativa que vostès van demanar. El mediador és un expert en la gestió dels conflictes, és imparcial, no està de part de cap de vostès. Vostès aniran a la mediació de forma voluntària i tot el que parlin durant la mediació és confidencial. I un procés de mediació, quant dura? Quina durada té? Uns 2 mesos i un màxim de 6 sessions. Cada sessió dura aproximadament uns 90 minuts. I això com va, senyoreta? Pot ser gratuïta, si vostès tenen dret a justícia gratuïta i si no hi ha una tarifa pública. I qui serà el mediador? Nosaltres tenim un registre públic de mediadors i si els 3 estan d'acord el poden triar i si no el designem nosaltres des del centre. Per posar-ho en marxa m'han d'emplenar aquesta sol·licitud i nosaltres el que farem és que nomenarem el mediador, aquest mediador els trucarà, els dirà on té el despatx i quedaran vostès el dia i l'hora per començar, amb un horari molt ampli perquè pot ser pel matí, pel migdia, a la tarda, per facilitar que vostès puguin anar. En aquest cas, per exemple, estem parlant d'un negoci. Si s'hagués seguit la via judicial, hagués hagut de tancar i probablement s'haguessin tardat força mesos en saber quina era la resolució d'això. Quan una empresa fica una demanda, normalment no es calcula el valor que té el temps que està al jutjat. Tenir una sentència vol dir que el que ens ha dit el jutge passarà? Tercera trobada. Sessió de mediació. Identificació del conflicte. Abans de tot, m'agradaria recordar-los 3 principis bàsics de la mediació que vostès han acceptat, que és la voluntarietat, la confidencialitat i la meva imparcialitat. Ara els agrairia que breument expressin la seva voluntat. Jo el que vull, que algú li faci veure a la meva germana que s'està carregant tot el que va fer el pare amb el suor del seu front. Jo no vull que convertim això en una màquina de fer baguets, una cosa industrial com qualsevol d'aquestes que hi ha avui dia. Mira, jo m'he posat fa poc al negoci i el que tinc claríssim és que els números no surten de cap manera. A la llarga o s'haurà de tancar o haurem d'acabar posant diners de la butxaca tots per mantenir-lo obert. Penso que podríem innovar i fer altres coses i això i mantenir la qualitat esta tradicional que tenim, que una cosa no es contradiu amb l'altra. I jo que vull que deixin de discutir, que no ens va d'allí més. El que vull és que tornem a ser una família com abans. Una família és el que mantenien el pare i l'avi. El pare allà que tenia l'obrador. Jo des dels 12 anys estic allà en aquell obrador. Cada dia treballant i anem farinant les mans, me les he cremat. Josep, i ara què dius ara? Sent tu no es pot parlar. Això cada vegada que tens tota cançó que ja venia. Perdoni. Permeti'm que els expliqui una cosa. Les persones que estan en la seva situació, quan porten molt de temps sense parlar, és normal que un dia com aquest, quan tenen l'ocasió, vulguin dir-ho tot de cop, s'atropellin. Jo els ajudaré a que vostès puguin parlar de manera pausada, moderada i reflexiva. Els convido a trobar-nos la setmana vinent i durant aquesta setmana reflexionin sobre allò que voldrien, el que no voldrien, i reflexionin sobre les seves, sincerament, sobre les seves actituds, per poder, si cal, modificar-les o reforçar-les. Caemos en la redundancia de imputarnos y cosas y tal. Entonces no avanzamos lo más mínimo, ¿no? Entonces siempre, yo consideraba que era positivo que hubiese una tercera persona, porque entonces ante una tercera persona tienes que guardar más la compostura, las exageraciones, las mentiras. Quarta trobada. Sessió de mediació. Aproximació entre les parts. Tal com vàrem quedar a la sessió anterior, heu analitzat el pla comptable com ha quedat? Sí que és veritat que en Josep ens ha passat els comptes i que els beneficis s'han disminuït una mica, però és la crisi, oi? No és la crisi. Potser ha influït una miqueta, però és que ja cada vegada hi ha més despeses. Tenim ingressos, però les despeses estan pujant i llavors no surten els comptes. A veure, realment el forn avui funciona, però és veritat que en no gaire llarg termini això començarà a fallar. S'ha de fer alguna cosa. Això, les coses com són. Home, però és que podríem mantenir el forn de llenya i en canvi aprofitar aquell espai que ara tenim allí com a magatzem i fem un taller, fem degustació, doncs que podem fer moltes coses. Escolta, podríem fer ja un projecte d'obres, a veure com ho podem fer. Cinquena trobada. Acord final amb la presència de l'advocada. Els acords són conservar l'obrador tradicional, reconvertir el forn en un taller multiús, degustació i celebracions, celebrar els 100 anys del negoci amb tota la família i modernitzar la gestió econòmica. A partir d'ara,
doncs la seva lletrada els assessorarà i els acompanyarà en tota la tramitació que calgui fer en algun moment o en el notari. Per tant, moltes gràcies i passarem a signar els acords. El Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya posa tots els seus mitjans i recursos al servei del ciutadà, les empreses i les organitzacions perquè coneguin la mediació i hi puguin accedir fàcilment.